Soc l'Anna Boada, soc periodista i tothom se'n riu de la meva bústia de veu. I perdoneu que us digui, no n'hi ha per tant, eh? No n'hi ha per tant, que és bastant normaleta, eh? Que vull que tinc. Què diu la teva bústia de veu? Faltaria el soroll de carrer, no? Però seria alguna cosa així com... Hola, soy Ana, en estos momentos no puedo atenderte, llame después de oír la señal. O si no, ya te llamaré yo. No sé, la gent em diu que queda com molt pija. No ho entenc. Primer se'n riuen de la bústia de veu i després em deixen el missatge. Em passa bastant, l'hauria de canviar. Quina és l'última foto que has fet amb el mòbil? La busco, no? Així no podré mentir. La meva última foto és d'una ferida que m'he fet aquí, que li vaig ensenyar a unes amigues. És molt lleig a la fotografia, eh? Voleu que us l'ensenyi? Com protegeixes el teu mòbil? Sí que porto fundes, per això de que si no el protegeixo estaria mort. Està fet a caldo, està bruta, l'hauria de netejar. Gràcies a vosaltres m'he adonat que no puc nascir per la vida. I també tinc la protecció del plàstic. En plan cutre, perquè ja el plàstic d'aquí ja surt, fa bombolletes, és bastant dramàtic. Què escrius a Twitter? No, és que això vaig a confessar-ho ja, vaig a dir-ho obertament. El Twitter jo el tinc perquè un company de professió, un periodista, em va dir t'hauries de fer Twitter. Això fa, no sé, un parell d'anys. M'hi resistia, com sempre. I al final vaig dir, d'acord, m'ho faré perquè soc periodista, tinc una imatge pública i està bé que doncs, pensi fotografies, opini de coses, sobretot de coses que he vist, he llegit, he viscut, el que sigui. I ho faig per un motiu absolutament professional. Si no, no tindria Twitter. És a dir, si no fos periodista, probablement no tindria Twitter. Què expliques a Facebook? Sobretot, penso fotografies amb la meva gent, miro les fotografies dels altres i em serveix sobretot per tafanejar la vida dels altres. També ho confesso obertament. Quantes hores series capaç d'aguantar sense mirar el mòbil? Aquest estiu vaig intentar fer la prova d'abandonar el mòbil, marxar a vacances i deixar el mòbil de banda. I no la vaig superar, ho confesso. Per tant, quantes hores? Sense problemes, 2 hores. Pendent i amb una mica d'ansietat, un cap de setmana, tranquil·lament. Però amb ansietat. Ara, això és trist, això que estic dient. M'hauria de fer mirar. El que passa que ho dic jo, com a testimoni, però li passa a molta gent. Què és el que més t'agrada de la tecnologia? I el que menys? A veure, el que més m'agrada de la tecnologia és la proximitat, la facilitat d'accedir a la informació, la rapidesa, i el que menys són les instruccions, és a dir, el modo de uso. Moltes vegades jo crec que sóc molt ignorant en això de la tecnologia perquè no entenc com van les coses. Si me les expliquessin d'una manera més senzilla, més simple, com el vostre programa, aleshores probablement coneixeria moltes més coses i m'hi posaria més, aniria més de cara. Quina funció no entens del teu telèfon? Hi ha moltes coses que no entenc del meu telèfon mòbil. Si algú s'oferís voluntari a explicar-me-les durant una tarda, el convido a berenar. Per exemple, sí, les fotografies em surten en vertical i si les vull girar en horitzontal no puc. Com ho faig? M'ho expliqueu, sisplau? Ara! Gràcies! Avui estic aprenent molt, eh?